L'Associació Esportiva Ramassà s'ha proclamat aquest dijous a la nit com a nou campió del 13è trofeu Ajuntament de les Franqueses Vila Europea de l'Esport 2024. L'equip ramassenc va alçar el títol per primera vegada en la història del torneig, imposant-se en la final al Club Futbol Bellavista Milan per un ajustat 1-0. Sí, tanto y tanto, sí, muy contento por la victoria, por el trabajo que hemos hecho con el equipo y la verdad que muy feliz. Juan Francisco Mejía va culminar un contraatac fulminant del Ramassà al minut 12 de la primera meitat, fent pujar el primer i únic gol del partit. Una diana que va obligar el Bellavista Milan a abocar-se a l'atac. El roig i negre van disposar de nombroses ocasions per empatar, però no van estar encertats en la darrera rematada i van veure com el rival aguantava bé en defensa les seves embranzides, fins i tot quan el Ramassà es va quedar amb 10 al límit del final per una targeta vermella. Una victòria amb un regust dolç pels ramassencs, que s'imposen a un rival de categoria superior. Bueno, sí, la verdad que sí, que siempre una victoria con un equipo superior a ti, da más gustito, pero bueno, sí, la verdad que sí, que muy contento y con muchas ganas de empezar. La final de consolació va enfrontar a 8:45 de la nit a Club de Futbol Les Franqueses i Unió Esportiva Corró d'Amunt, amb una victòria dels primers per un contundent 4-0. Un torneig que està marcat per la pluja, que va obligar la suspensió dimecres de la segona semifinal, però que ha vist com el Ramassà s'estrena en el seu palmarès. Som molt contents, ahir desafortunadament per la pluja no es va poder disputar la segona part de la segona semifinal, però avui una jornada molt divertida, molt bon futbol, amb el Ramassà campió per primera vegada d'aquest torneig i doncs molt contents de l'organització. Una 13a edició del Trofeu Ajuntament de les Franqueses Vila Europea de l'Esport 2024 que va repartir més de 2.000 euros en xecs per material esportiu pels 4 equips participants.